assistent de forma presencial, però també els que estan via streaming amb el canal de YouTube, que nos están siguiendo desde 16 países del mundo diferentes. Moment d'encetar les sessions de treball de la tarda. De fet, la primera d'aquesta tarda, que porta el títol El turisme de salut i benestar. Com dèiem, una de les paraules clau que s'incorpora també ja en aquest congrés i que passa a formar part doncs, de la seva pròpia essència. El turisme de salut i benestar és una tendència en alça d'aquest turisme. L'aparició de conceptes com el self-ness, trobar sentit de la vida o trobar-se un mateix,